Es propaguen de forma molt ràpida i a través de les xarxes, i no són el virus, sinó els rumors i mentides sobre la Covid-19 i les seues vacunes. Això comporta la difusió d'idees que alarmen a la població de forma innecessària. Per donar una mica de llum a tanta foscor, avui parlo amb Núria Casaler, adjunta a gerència de la regió sanitària de les Terres de l'Ebre. Bon dia, Núria. Hola, bon dia. Primer que res, avui és un dia important, no?, per a la vacuna AstraZeneca, ja que torna a injectar-se. Després en parlarem, però abans m'agradaria parlar i desmentir, o no, si en algun cas és així, alguns rumors que han anat corrent entorn de la Covid i sobretot de la seva vacuna. Diré diverses coses així que han corregut per les xarxes i que s'han parlat, i si vols després ja desmentisses el que consideres oportú. Molt bé. Per exemple, la vacuna se diu que existeix des del 2001, que se vol injectar xips a través d'esta vacuna o de les diverses vacunes. Sobre el tema de comprar-la per internet o de forma online, no? També s'ha parlat una mica d'esta nova vacuna fetes a partir d'ARN missatger que diuen que pot arribar a alterar el nostre ADN. També que si causen esterilitat, que si en els anys 60 es van utilitzar fetus per al cultiu de virus i que això encara es continua utilitzant, que la vacuna conté luciferasa, que es dona la sensació que sigui una substància diabòlica, no? Luciferasa, Lucifer, que també el tema de l'obligatorietat de vacunar-se, no?, contra la Covid-19, que el fet de que les vacunes han sortit en un temps rècord, que s'han desenvolupat de forma molt ràpida, en menys d'un any, quan normalment necessiten més temps, o també que les vacunes poden arribar a destruir el nostre sistema immune. Moltes coses, no? Però són Sí. coses d'aquelles que d'alguna manera acaben preocupant a la gent. Què ens pots dir de tot això? Bueno, el primer i el més important és que hem de tenir la capacitat crítica de saber i d'entendre qui ens està donant la informació o d'on volem obtenir la informació. Per tant, el més important de tot és saber que hi ha informacions que tenen un criteri, que venen de l'expertesa, que venen dels tècnics, que venen de les persones que en saben i que, per tant, mereixen una credibilitat. I n'hi ha d'altres que venen d'unes altres vies que mereixen un altre tipus de credibilitat i cadascú ha de ser capaç d'entendre d'on ve i d'on treu aquesta informació. D'acord? Llavors, dit això, hi ha coses que no entrarem més. Sí que crec que és important que tothom tingui clar que la vacunació no és obligatòria. Això sí que crec que és una cosa interessant a remarcar, perquè és una cosa voluntària. Podria haver estat obligatòria si en l'estratègia de vacunació s'hagués decidit que fos així, però al nostre país s'ha decidit que l'estratègia de vacunació és voluntària, per tant, no és obligatòria. I jo crec que la resta, que anem mirant. Sobre el temps rècord en què s'ha produït la vacuna, es va parlar molt, em sembla, al principi, abans de que estiguessin disponibles, no?, de que es poguessin començar a injectar, i es deia, ostres, que normalment el procés tarda molts anys i aquí, en un temps rècord, no?, en menys d'un any, no només s'han desenvolupat, sinó que ja s'estan injectant. Sí, això jo crec que ha estat explicat des de diferents àmbits. Potser també és veritat, val la pena remarcar que el temps en el que les vacunes habitualment s'aproven i es comencen a utilitzar, com en els medicaments, és un temps que ve molt marcat també pel tema burocràcia, diguem-ne que processos que primer es passa un, després l'altre. En una situació com la que estàvem, en una situació com la que és una situació global i mundial, els tempos s'han superposat, de manera que no han anat passant les coses 1, 2, 3, sinó que mentre passava la 1, passava la 2 i passava la 3, per un interès comú.
perquè hem de tenir molt clar que això és un problema global. I quan és un problema global, doncs té la cosa positiva, no?, que a tots ens interessa. I com a tots ens interessa, doncs tothom s'hi posa. I aquest és el motiu. Els passos s'han seguit tots. S'han fet els estudis amb la població suficient a cada un dels passos que s'han de fer. I s'han aprovat quan es podien aprovar. L'única cosa és que els temps de les qüestions més burocràtiques, evidentment, s'han reduït a la mínima expressió. I això fa que la cosa rutlli i funcioni. Quines serien este procés burocràtic que normalment ralentitza més i que ara ha permès accelerar-ho? No cal entrar en detalls, però... No, vull dir, un té una possible solució, i en aquest cas una vacuna, i el que hauria d'haver passat és que primer s'aproven tota una sèrie de premisses a nivell de diferents... I llavors el laboratori, un cop té la seguretat de que tothom li aprovarà, comença a fabricar-la i a fer, per exemple. I en aquest cas els laboratoris ja l'estaven fabricant abans inclús de que ningú els digués que els aprovarien, amb el risc que això els suposava. Això en condicions normals ningú s'arrisca. Per dir alguna cosa. Després, evidentment, diguem-ne que tothom tenim un concepte d'administració, i sabem que primer introdueixes i envies el projecte, algú se'l llegeix, aquest projecte al cap de no sé quantes setmanes que algú se l'ha llegit, llavors et contesten i et diuen que ok. Això no passa. Això és, et presenten el projecte i el dia següent tothom se l'ha llegit, s'han reunit, han decidit que ok, i 2 dies i pim. Ens referim a tot això. Al ser un tema urgent, ha sigut preferència, ha passat per davant de qualsevol altre, i llavors això també és el que ha accelerat. Exacte. Ara m'agradaria tractar més concretament el que seria cadascuna de les vacunes per ordre, podríem dir, d'aparició o aprovació, almenys a Europa. La primera va ser la de Pfizer-BioNTech, que es va estrenar per a la gent, en principi, de més risc i per a professionals de primera línia. Quines serien les seues característiques, pros i contres? A veure, sense entrar molt, la Pfizer és una vacuna que porta un ARN missatger, que és una informació, diguem-ne, porta informació, que codifica una proteïna S, que és una proteïna exclusiva del coronavirus. I llavors el que fem és es posa la vacuna i, per tant, les nostres cèl·lules tradueixen aquesta informació, tradueixen la informació, que no vol dir que la incorporem i ens la fem nostra, tradueixen la informació. El que deia abans del bulo, de que s'hi alterava l'ADN. Exacte. No entra en cap moment en contacte, l'únic que fa la nostra cèl·lula és traduir la informació i crear la proteïna. I llavors la cèl·lula posa la proteïna expressada en el seu embolcall, de manera que el nostre sistema immune identifica i crea la defensa en contra d'aquesta proteïna. I quan entri el coronavirus ja tindrem defenses fetes per tal que lluitin en contra d'això. Té una eficàcia d'un 95% després de la segona dosi, són 2 dosis, separades 21 dies, i per poder, tal com està, diguem-ne, la seva presentació, s'ha de diluir abans d'administrar-la i es pot administrar amb majors de 18 anys. I aquesta seria, a grosso modo, les seves característiques. I respecte al pro que té, el millor que té és que la podem traslladar amunt i avall, de manera que això ens permet, i era la vacuna que es feia servir en els equips de vacunació per tal d'anar als llocs a vacunar. I els contres són els efectes secundaris que algunes persones que ja han estat vacunades han pogut patir, són lleus, són menors i no en té gaires de contres. El màxim contra que té és la seva conservació, que ha d'estar conservada a molt baixa temperatura. Molt baixa temperatura. Molt, però molt. Exacte. I això ens
això és el que té de més contra. No sé si es podria destacar alguna cosa de la Pfizer, si no passaríem al segon vaccí que va ser aprovat, que va ser la Moderna, que almenys a l'inici es destinava també al personal sanitari. També no sé si, a mesura que el personal sanitari de primera línia va ser vacunat, també se va obrint el ventall més enllà de la tipologia de la vacuna. Aviam, la Moderna és com la Pfizer, el tipus el que hem explicat de l'ARN missatger és el mateix, l'eficàcia també s'hi fa no fa, aquesta no s'ha de diluir per administrar, es manté més fàcilment, però no es pot traslladar, d'acord? Vull dir, aquí a les Terres de l'Ebre hi ha 2 punts de vacunació de Moderna, que són 2 hospitals, comarcal d'Amposta i actualment Verge de la Cinta, i aquest és el hàndicap que té. Llavors, si realment primer només es feia servir, es van fer servir per professionals essencials, i actualment a qualsevol de les professions sanitàries que s'ha definit que han d'anar amb aquest tipus de vacunes, tal com expressa l'estratègia de vacunació del Ministeri. Els efectes secundaris són semblants, menors, com la de Pfizer, i repeteixo, la millor cosa és que no s'ha de mantenir aquestes baixes temperatures, llavors és un pèl més còmode la seva conservació. Arribem ja a la que ha portat més controvèrsia les darreres setmanes, l'AstraZeneca. S'ha arribat a parar la vacunació, però l'Agència Europea de Medicaments ha mantingut, el dijous passat deia que era segura, no? Primer, per a qui no se cregui aquest posicionament de l'Agència Europea de Medicaments, per què és segura? I, primer, per què es deia que era insegura o que podia ser-ho i per què al final s'ha dit que és segura? Aviam, la vacuna AstraZeneca es va parar la seva vacunació per un principi de prudència. No perquè fos insegura, sinó per un principi de prudència. En el moment en què es van començar a detectar, perquè amb totes les vacunes es fa un registre dels efectes adversos que pot arribar a donar. Llavors, en un moment donat es van detectar uns casos de trombosi i per prudència es va parar per tal de veure si realment hi havia una relació vacuna-efecte trombòtic clar. Els humans tenim molta tendència que si una cosa passa primer i una cosa passa segon, vol dir que el segon ha passat per lo primer. Però crec que tots personalment tenim l'experiència que això no sempre és així. I hi ha coses que passen en el temps sense que tinguin una relació directa i clara. I el que s'havia de mirar era això. I el que ha fet l'agència és mirar això. I un cop ho ha mirat, ha estudiat els casos i ha vist que no es pot assegurar que sigui així, el que està clar és que el risc-benefici és molt més alt vacunant que deixant de vacunar. I, per tant, la prudència ja passa, ja no existeix, vull dir, ja s'ha vist que no és 1, 2, i, per tant, podem continuar vacunant i podem estar tranquils que ens podem vacunar amb aquesta vacuna, que aquests casos de trombosi no són per la vacuna, sinó que són perquè en el món n'hi ha de casos i són molta gent. En aquest moment són més de 6 milions de dosis administrades a Europa, i només són 11 casos de trombosi, d'acord? Per tant, s'ha vist que no és una relació directa i, per tant, es pot continuar vacunant. No és directa, però seria indirecta? Pot haver algun mínim de relació o és que simplement és algo casual, no? Vull dir, mira, havies de patir aquesta trombosi sí o sí, d'alguna manera. No té res a veure amb l'AstraZeneca. El que es pot assegurar és que no hi és causa-efecte. I això és el que ara s'ha assegurat i, per tant, es pot continuar administrant la vacuna. Hi ha molts medicaments que poden causar trombosi i que els estem prenent habitualment.
d'acord? Vull dir, tot el que fem en medicina té un efecte secundari, tot el que es fa pot tenir uns riscos i el que s'ha d'assumir és el risc-benefici. I el que està aquí és el Covid. Si agafem la Covid, hi ha molta gent que ha ingressat a la UCI. Hi ha moltes persones que han mort. Això és un risc claríssim del que ens pot arribar a passar. I el benefici i la sortida és la vacuna. El que està clar és que aquests casos de trombosi no són directament relacionats amb aquesta vacuna. Breument, el que dèiem de les altres vacunes, sobre l'AstraZeneca, doncs això, característiques, pros i contres... Bueno, l'AstraZeneca ja no és una RNA, és un virus atenuat, com el que podem tenir amb altres vacunes. La vacuna clàssica, podríem dir? Les vacunes, sí, exacte, les que coneixem habitualment. Tampoc s'ha de diluir. També són 2 dosis. Aquestes són dosis més separades en el temps, però també són 2 dosis. Té l'avantatge també de que no s'ha de congelar i la seva eficàcia supera el 80%. Els efectes secundaris també són lleus, els típics que ja coneixem, i per lo de més, doncs, a excepció de que ha passat això, de la seva suspensió, en principi és com la resta de vacunes. I encara queden vacunes per aprovar o que estan aprovades, bueno, no sé si algunes estan aprovades, per exemple, la Janssen, també s'ha parlat molt i des dels seus inicis de la russa Sputnik, i altres que estan encara en període de desenvolupament o ja en les seues fases posteriors. Què podem esperar de totes aquestes vacunes? Bueno, el millor que podríem esperar és que totes acabessin sent aprovades. La Janssen ara diuen que hi haurà un retard d'uns 15 dies, però bueno, posem-li un mes més i ja la tenim aquí. L'Sputnik comencen a tenir enteses entre Espanya i Rússia i Europa i Rússia i, per tant, doncs també esperem. El millor que podria passar és que tinguéssim una gamma àmplia de vacunes perquè poguéssim tenir la major capacitat de vacunar en el menor temps possible per tal de protegir-nos tots i poder tenir una llibertat de moviment, de relació i poder acabar amb aquesta pandèmia. Com més vacunes, evidentment, més es podrà abastir, no? Les necessitats de vacunació. Es deia que es volia tindre a l'estiu el 70% de població vacunada. Hi ha hagut retards. Com està el tema? Bueno, realment hi ha hagut retards per diferents motius i ja n'hem parlat en tota l'entrevista d'aquests motius, però ja abans d'aquests retards també el tema del 70% abans de l'estiu ja s'havia dit que no seria possible, i el que sí que si les vacunes arriben i tot funciona a partir d'ara sense cap altre entrebanc, doncs en principi a la tardor sí que hauria de ser possible haver tingut a tota la població, el 70% de la població vacunada. I un dubte que encara corre molt, em sembla, que és sobre si el fet d'estar vacunat fa que, evidentment, no pateixes la malaltia, però sí que la pots transmetre o la vacuna t'ho impedeix? Això és una cosa que els tècnics encara estan barallant amb això. Això no ho podem assegurar i, per tant, és molt important que encara que estiguem vacunats continuem tenint les mesures que no hem de perdre mai de vista d'higiene de mans, de distància i de mascareta. Perquè fins que no tinguem la seguretat de que ja no fem transmissió, l'única manera que tenim és aquesta, les mesures generals. Perfecte, doncs en aquest missatge ens quedem, no? Tot i la vacuna, les mesures s'han de prendre igual. Moltes gràcies. Núria Casaler, adjunta a Gerència de la Regió Sanitària de les Terres de l'Ebre. Gràcies a vosaltres.